La Generalitat ha donat per finalitzada la intervenció a la residència Les Alzines de Tarragona una vegada superat el brot de coronavirus. El 14 de gener, la Fundació Vallparadís va assumir provisionalment el control del centre pels casos de Covid-19. Des d'inicis d'any, 41 residents i 23 treballadors s'han contagiat del virus i han mort 21 usuaris. Des de divendres, l'entitat Mayorex XL ha recuperat la direcció i la gestió de la residència.